Bé, bueno, adaptant-me als nous companys, a les noves categories, a la nova intensitat, però bé, la veritat que, bueno, porto aquí ja 8-10 anys i això no és una cosa que tothom vol fer al final. I la veritat que molt il·lusionat. Primer partit, sensacions? Bé, bones, per conjuntar-nos una mica i per agafar minuts i bueno, fer equip, així que bones, de moment bones. La primera part sí que és veritat que no hem entrat molt en el joc, després a la segona part crec que hem estat millor, molt millor, però bueno, és el principi de temporada, hem de jugar molts partits, la gent li falta ritme, però bueno, en un principi estem contents.